I Betsitas, demà Palma acull la nit més artística de l'any, però des d'ahir moltes galeries, tallers i museus ja obren les portes als més impacients. Avui hem fet una primera volta. 20 espais conformen l'edició número 9 de la Nit de l'Art a Palma. Enguany, per primer pic, se celebraran dissabte, tot i que des d'ahir són moltes les galeries i els tallers que han rebut visites guiades. És el cas d'aquesta sala d'art, que acull obres del jove Bartomeu Sastre. Mantes d'emergència plenes de missatges per interpretar. Són dues realitats d'una mateixa manta, en aquest cas, i l'espectador pot treure les seves pròpies conclusions. Demà, a partir de les 7 del capvespre, la ciutat es convertirà en un gran escenari artístic. Museus i centres públics acullen exposicions, performance i música. També, diferents artistes obrin les portes del seu taller per mostrar les seves creacions. Seguimos alimentando a los románticos y a la gente que todavía sigue apasionada de la vela, de la luz rojiza, de la nocturnidad y del romanticismo, sobre todo. Altres artistes han viatjat des de ben lluny per ser presents a la Nit de l'Art. És el cas de María José Argencio, que retrata l'obsessió d'una part de la societat equatoriana pels símbols nobiliaris a través d'estampats heràldics. És la primera vegada que es posa a Espanya. Animo molt en els mallorquins a venir aquí perquè és una oportunitat molt especial per veure sobre Ana María José, perquè som els primers. Però l'art també és alternatiu. Els barris de Sagerreria i la Calatrava han organitzat la seva particular Nit de l'Art. 8 punts a bars i tallers de la zona s'han sumat a la iniciativa veïnal. La verdad es que este barrio tiene mucha vida, ¿no? Y creo que con todo lo que hay, pues había potencial suficiente como para organizar una Nit de l'Art. A més, serà una Nit de l'Art solidària. A cada galeria hi haurà una urna per recaptar fons per Creu Roja davant l'arribada de refugiats sirians a Balears.